les quatre declaracions institucionals consensuades per tots els grups d'aquest consistori i com que ja se n'ha donat compte en els mitjans de comunicació, passarem a llegir la part resolutiva. La primera és declaració institucional que presenta l'Ajuntament de Tarragona sobre la pobresa energètica i subministrament d'aigua. Per tot l'explicat, prenem els següents acords. Primer, sol·licitar a EMATSA que estudiï com es podria millorar la protecció de les persones més vulnerables creant una tarifa social per tal de bonificar econòmicament els col·lectius vulnerables. Aquí hi hauria una reiteració. Els beneficiaris poden ser totes aquelles persones que trobant-se en una de les situacions establertes com a requisit per ser beneficiaris del cànon social de l'ACA, el tenen aprovat i, per tant, atenent els mateixos criteris, se'ls establirà una tarifa parcialment subvencionada en el primer bloc de consum. Serà necessari un conveni per suposat amb l'ACA al respecte. Segon, sol·licitar en marxa la possibilitat de millorar la protecció dels col·lectius més vulnerables eliminant sobre els costos associats a l'impagament del servei d'aigua. En cas que l'impagament del servei i posteriors accions associades al mateix generin algun sobrecost pel ciutadà, es tractaria d'estudiar si es pot eliminar atenent sempre la prèvia valoració dels serveis socials municipals. Tercer, sol·licitar al Govern d'Espanya i en concret al Ministeri d'Hacienda i Administracions Públiques a implementar un tipus de gravamen únic de l'IVA del 4% per als consums d'aigua potable que es trobin als blocs inferiors de subministrament domèstic a aquells usuaris que siguin considerats persones vulnerables segons la llei 24/2015, que es faci càrrec del seu concepte impositiu quan les factures es bonifiquin amb els fons socials. Quart, sol·licitar al Govern de la Generalitat que revisi les bonificacions del cànon de l'ACA pels col·lectius vulnerables. Mesures concretes, augmentar el tant per cent de la bonificació que actualment existeix amb el cànon social en els trams bàsics de consum, tenint en compte que el cànon de l'ACA és una part important en el total de la factura de l'aigua, una major bonificació, per tant, dels consums bàsics. Esdevé un instrument facilitador per fer front al pagament de les factures d'aigua. I una altra mesura, que es faci càrrec del seu concepte impositiu quan les factures es bonifiquin amb el fons social. I cinquè i últim, informar d'aquest acord a EMATSA, al Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya, a l'Agència Catalana de l'Aigua, al Govern d'Espanya, al Ministeri d'Hacienda i Administracions Públiques, i a l'empresa d'aigua de Reus, i aquí em posa un etcètera que suposo que deu ser a totes les institucions implicades en la gestió de l'aigua pública. Fins aquí aquesta declaració institucional. Passaríem a la següent declaració institucional. Declaració institucional de l'Ajuntament de Tarragona sobre la pobresa energètica i subministrament d'electricitat. Els acords són els següents. Primer, instar el Govern d'Espanya i en concret el Ministeri amb competències en l'àmbit energètic a desenvolupar un marc tarifari domèstic per a l'energia elèctrica que contempli uns trams de subministrament en règim regulat atenent o PBPC, literalment, atenent a la potència contractada i consum energètic que tinguin en compte de subministrament bàsic i essencial, en els que tots els usuaris domèstics puguin disposar d'una part de l'energia en condicions favorables. Aquests trams, que haurien de ser coherents amb els que es defineixin pels diferents nivells d'impostos amb els que es grava el subministrament, haurien de considerar, primer, tarifa superreduïda pel terme d'energia o consum en contractes d'igual o menys de 3,45 kW contractats i menys de 250 kWh de consum mensual. Segon, tarifa reduïda pel terme d'energia o consums en contractes d'igual o menys de 6,9 kW contractats i menys de 305 kWh de consum mensual. Tercer, aquesta proposta
apropa els consums domèstics de baixa potència contractada i reduït consum als criteris especificats i suggerits en les directives europees sobre els subministraments bàsics i en l'informe del Síndic de Greuges de Catalunya, en el seu informe de desembre de 2014, com els recollits en els articles de la Llei 24/2015 de 29 de juliol de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, en què es demanen sistemes assequibles sempre que els consums estiguin dins els paràmetres de consum bàsic essencial i no sumptuaris. Segon bloc dels acords, instar el govern d'Espanya i en l'àmbit competencial del Ministeri d'Hacienda a implementar un tipus impositiu per a l'impost de valor afegit, l'IVA, adaptat als condicionants de subministrament, ja sigui per reducció del tipus de cada cas o per compensació o de forma que es tributi segons tres supòsits: tipus superreduït del 4% en els contractes de subministrament domèstic inferiors a una potència contractada que es consideri dins del que es consideraria un consum bàsic o essencial d'energia elèctrica, que es podria situar en l'entorn del 3,45 kW contractats o inferior. Segons el segon, seria un tipus impositiu del 10% en contractes domèstics de potència contractada igual o inferior als 6,9 kW. I el tercer seria un tipus impositiu normal del 21% a contractes de més potència. Per tal de mantenir l'especial protecció als consums d'acord amb el que s'estipula com a consums bàsics i essencials i no sumptuaris, fomentant la corresponsabilitat en l'ús de l'energia i evitar, per tant, usos poc adequats i malbaratament d'energia més enllà del raonable. Aquestes condicions haurien de disposar de factors correctors sobre l'energia consumida, de manera que la tributació, d'una banda, el tipus superreduït del 4% es contempla sols per a consums inferiors als 250 kWh mensuals i, de l'altra, la tributació d'IVA reduït al 10% és aplicable tan sols en la franja de consum dels 250 als 350 kWh mensuals. Tercer acord. Instar el govern de l'Estat espanyol a regular i implantar la normativa necessària per a la creació d'un bo d'especial protecció per a les persones que disposin de consideració de vulnerables, per tal que aquestes disposin d'uns costos especialment reduïts i que es donin opció a poder fer front a les difícils situacions financeres que moltes famílies sofreixen en l'actualitat sense ajuts de l'administració si es compleixen els següents condicionaments. 1. Ser titular del subministrament o disposar d'un contracte de lloguer en vigor per al punt de subministrament encara que el titular del subministrament, això hauríem de redactar una mica millor, no reiterar, no sigui la mateixa persona. 2. Tenir una potència contractada igual o inferior al 5,75 kW. 3. Que l'usuari tingui la consideració de família vulnerable per tal que els serveis socials per part, dels serveis socials municipals. I quart, que es permeti compaginar aquesta mesura amb d'altres mesures d'estalvi com a tarifes amb, aquí diu, amb discriminació. Aquest bo especial hauria de permetre a les persones que poden disposar-ne d'un tracte especial en els costos de tots els corresponents de la factura, de manera que es cobreixin els següents aspectes. Per una banda, tarifa de consum subvencionada en un 35%, d'una altra, terme de potència subvencionat en un 50% i l'altra, IVA superreduït del 4%. I finalment, exempció de l'impost sobre l'electricitat com a subministraments considerats bàsics i especialment protegits d'acord amb l'establert en els acords 4 i 5 del present. Acord número 4. Quart. Instar el govern d'Espanya a exonerar de la recaptació de l'impost sobre electricitat
per a aquells subministraments que tenen consideració de família vulnerable amb l'informe preceptiu dels serveis socials municipals. Acord 5è. Instar el Govern de la Generalitat a sol·licitar i acceptar l'exempció de l'impost sobre l'electricitat que actualment n'és beneficiari per a aquells subministraments que tenen consideració de família vulnerable amb l'informe preceptiu també dels serveis socials municipals. En cas que en el punt 4 no tingués el resultat esperat per part del Govern d'Espanya, instar el Govern de la Generalitat a destinar l'import recaptat en matèria d'impost sobre l'electricitat a la lluita contra la pobresa energètica. I acord 6è, instar el Govern de la Generalitat i en concret el Departament de Consum a promulgar la normativa necessària per tal d'endurir les condicions que es promouen amb accions comercials agressives porta a porta per tal de passar a usuaris de PBPC a mercat lliure, incloent les següents accions. A. Que la nova normativa permeti que aquest pas a mercat lliure sols es pugui realitzar en oficines de la companyia. B. No permetre canvis a mercat lliure si es disposa de bo social. C. Que la companyia disposi d'un fulletó normatiu complert amb exemples clars i entenedors per als usuaris, separant preus d'ofertes temporals i costos comparats a llarg termini. D. Que es realitzarà una campanya informativa en medis de gran audiència i es disposi d'informació clara i concreta al telèfon d'informació 012 i fulletons a les dependències d'atenció ciutadana. I E. Que la nova normativa i el codi de consum permeti el retorn del PBPC automàtic, immediat i exonerant de recàrrecs, compensacions o pagaments per permanència a les companyies de les famílies que disposin d'informe de vulnerabilitat per part dels serveis socials municipals. Aquesta és la segona declaració institucional. Passaríem a la tercera declaració institucional de l'Ajuntament de Tarragona sobre pobresa energètica i subministrament de gas. I els acords són els següents. Primer, instar el Govern d'Espanya i en concret el Ministeri amb competències en l'àmbit energètic a desenvolupar un marc tarifari domèstic per al subministrament de gas que contempli uns trams de subministrament en la tarifa que, atenent a la potència contractada i consum energètic, tinguin en compte i considerin com a subministrament bàsic i essencial una part del consum sempre que el consum es trobi dins uns paràmetres de consum bàsic, amb el que tots els usuaris domèstics puguin situar-se en un consum de cost reduït que els permeti modular la despesa més directament respecte al seu consum. Aquests trams, que haurien de ser coherents amb els que es defineixen pels següents nivells d'impostos i amb els que es grava subministrament, haurien de considerar, d'una banda, inclusió d'un nou tram en les tarifes regulades, com a tarifa superreduïda per a consums en contractes d'igual o menys de 2.500 kWh de consum anual, i de l'altra, mantenir els dos trams de consum a la tarifa regulada TUR actuals. Aquesta proposta apropa els consums domèstics de baixa potència contractada i reduït consum als criteris específics i suggerits en les directives europees sobre els subministraments bàsics i en l'informe del Síndic de Greuges de Catalunya en el seu informe de desembre de 2014, com els recollits en els articles de la llei 24/2015 de 29 de juliol, de mesures urgents per tal d'afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, en què es demanen sistemes tarifaris assequibles sempre que els consums estiguin dins els paràmetres de consum bàsic essencial i no sumptuaris. Acord segon, instar el Govern d'Espanya i en l'àmbit competencial del Ministeri d'Hacienda a implementar un tipus impositiu
per a l'impost del valor sobre valor afegit, IVA, adaptat als condicionants del subministrament, ja sigui per reducció del tipus de cada cas o per compensació, o de forma que es tributi segons els següents blocs. Tipus superreduït al 4% en els contractes de subministrament domèstic i tarifa superreduïda per consums fins a 2.500 kWh anuals. L'altre seria un tipus impositiu del 10% en contractes domèstics de TUR 1 de 2.550 a 5.000 kWh anuals. I finalment un tipus impositiu normal del 21% a contractes de més consum que aquests. Tercer acord. Instar el govern de l'Estat espanyol a regular i implantar la normativa necessària per a la creació d'un bo d'especial protecció per a les persones que disposin de consideració de vulnerables, per tal que aquestes disposin d'uns costos especialment reduïts i que es donin opció a poder fer front a les difícils situacions financeres que moltes famílies sofreixen en l'actualitat sense ajuts de l'administració, si es compleixen les següents condicions. Ser titular del subministrament o disposar d'un contracte de lloguer en vigor per al punt de subministrament, encara que el titular del subministrament no sigui la mateixa persona. L'altre seria tenir un consum igual o inferior als 5.000 kW actuals i, finalment, que l'usuari tingui la consideració de família vulnerable per tal que els serveis socials per part dels serveis socials municipals. Aquest bo especial hauria de permetre a les persones que poden disposar-ne d'un tracte especial en els costos de tots els components de la factura, de manera que es cobreixin els següents aspectes: que la tarifa de consum subvencionada sigui en un 20%, que el terme de potència subvencionat ho sigui en un 35% i que hi hagi un IVA superreduït del 4%. Exempció també en l'impost sobre hidrocarburs com a subministrament considerats bàsics i especialment protegits, d'acord amb l'establert en els acords 4 i 5 del present, de la present declaració institucional. Acord quart. Instar el govern d'Espanya a exonerar de la recaptació de l'impost sobre hidrocarburs per a aquells subministraments que tenen consideració de família vulnerable amb l'informe preceptiu dels serveis socials municipals. Acord cinquè. Instar el govern de la Generalitat i en concret el Departament de Consum a promulgar la normativa necessària per tal d'endurir les condicions que es promouen amb accions comercials agressives porta a porta per tal de passar als usuaris d'atur a mercat lliure, incloent les següents accions. Una, que la normativa permeti que aquest pas a mercat lliure sols es pugui realitzar en oficines de la companyia. Segona, que la companyia disposi d'un fulletó informatiu complet amb exemples clars i entenedors per als usuaris, separant preus d'ofertes temporals i costos comparats a llarg termini. Que es realitzarà una campanya informativa en medis de gran audiència i es disposi d'informació suficient, clara i concreta al telèfon d'informació 112 i fulletons de les dependències d'atenció ciutadana. I l'últim, que la nova normativa i el codi de consum permeti el retorn a la tarifa TUR automàtic immediat i exonerat de recàrrecs, compensacions o pagaments per permanència a les companyies de les famílies que disposin d'informe de vulnerabilitat per part dels serveis socials municipals. Fins aquí la tercera declaració institucional de tots els grups. I passaríem a la quarta i darrera, que és la moció presentada conjuntament per tots els grups municipals en contra de l'acord entre la Unió Europea i l'Estat de Turquia. Els acords són els següents. Primer, demanem al Congrés que exigeixi al govern en funcions que bloquegi l'acord entre la Unió Europea i Turquia que permetrà tornar al territori turc als refugiats que han arribat a Grècia i que tota negociació en el Consell Europeu ha d'estar subjecta al respecte dels drets humans i al dret internacional. Segon, reclamar que es garanteixin vies d'accés a la protecció internacional legals i segures en països d'origen i trànsit
i que el govern espanyol assumeixi la responsabilitat, la seva responsabilitat, acceptant íntegrament les quotes de persones reubicades i reassentades que li corresponen. Tercer, denunciar l'expulsió de les ONG que estan treballant en el salvament, l'acollida i l'acompanyament de les persones refugiades que estan en ruta a Grècia. Quart, assegurar el desplegament del Pla de Protecció Internacional a Catalunya aprovat pel Consell de Govern de la Generalitat de Catalunya el passat 28 de gener de 2014, dotant-lo del pressupost adequat i suficient per a poder implementar les mesures concretes en el que en recull que garanteixin una acollida estable i de qualitat. Cinquè, reclamem al Govern de l'Estat que permeti l'arribada de persones refugiades i en particular oferim la disponibilitat de Tarragona per fer una primera acollida d'un mínim de 10 persones amb immediatesa a les quals oferirem una atenció integral mobilitzant i coordinant els recursos del municipi i les entitats que hi treballen, entre els quals habitatge, educació, sanitat, llengua, inserció laboral i atenció psicològica. Tot això en l'àmbit de l'acord entre ajuntaments, Diputació i Govern català. Sisè, manifestem el nostre compromís d'oferir als municipis com a territori d'acollida i protecció, adaptant els plans d'acollida municipal a les necessitats especials de les persones sol·licitants d'asil per garantir la seva vida en família i la seva integració. Setè, donarem suport i col·laborarem amb les entitats catalanes i xarxes d'entitats que treballin en l'acollida i el servei a les persones sol·licitants d'asil. Vuitè, definirem els serveis i infraestructures que poden oferir els nostres municipis per acollir les persones sol·licitants d'asil. Novè, establirem un calendari de reunions bimensuals amb la taula local d'acollida per tal de realitzar un seguiment de les accions que es proposen en matèria d'acollida i compartir la informació entre administració i entitats i generar sinergies i complicitats. Tercer, treballarem en la sensibilització i el compromís de la població del municipi per garantir la integració de les persones refugiades, creant els vincles i la interacció necessària per prevenir el racisme i o la discriminació i promoure la cohesió social. I onzè i final, endegarem i garantirem polítiques municipals de cooperació al desenvolupament amb vocació transformadora. Fins aquí el bloc de les declaracions institucionals aprovades amb unanimitat.